poda es realitza ara en temporada d'hivern, que és quan està aturada la saba. La poda podem dir que és com un disseny. Dissenyes el cep, perquè realment ets tu qui el formes i que li dones la manera de continuar desenvolupant-se el cep. Cada cep té una història a explicar. És d'una manera o és d'una altra. No fem tota la parcel·la ullot simple o tota la parcel·la ullot doble, sinó depenent de cada cep. Aquí tenim un cep de ullot que té més de 50 anys, dels anys 60, finals dels 60, típica d'aquesta vinya. Vinya a l'escala, gran reserva. Anem a respectar-lo, anem a que continuï, anem a fer la poda perquè segueixi viu, perquè faci bona qualitat. Bueno, aquí estem podant poda en cordó, els ceps en cordó, i que la diferència, que amb els ceps que hem fet abans, en algun lloc cada any deixes una verga nova, i aquí no. I la manera de regular la producció és deixar, d'una manera en general, 3 caps per banda de cep. I aquests caps amb 2 borrons vistos. La poda és el primer esglaó per fer un bon vi. És on dones vida al vi, amb la forma del cep, la producció que li vols donar, l'estructura, el joc, et comença amb la poda. Una part de cada cep porta l'essència, porta el gust, porta la vida d'aquell vi. I en conjunt omples aquella ampolla de vi.